Gràcies, senyor president, molt honorable president, consellera, senyories. Comparec en la Diputació Permanent per informar de la situació generada per la pandèmia del coronavirus Covid-19 en el sistema públic de serveis socials i per retre comptes de la gestió realitzada per la Vicepresidència i la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives durant aquest temps certament excepcional. Començo agraint a cadascuna de les persones que treballen en el Sistema Públic Valencià de Serveis Socials de la Comunitat Valenciana el seu esforç i la seva generositat. Estem davant d'una emergència sense precedents que obliga a actuar sense referents a experiències anteriors. Però la professionalitat, el compromís i el treball ben fet d'aquest col·lectiu ha abordat amb rigor, afecte i empatia una situació per a la qual no ens havia preparat ningú. Precisament per ser una situació inèdita, és també encomiable l'esforç de tota la societat que des de les cases, des dels llocs de treball, complint les mesures d'higiene i seguretat, estan contribuint a combatre la pandèmia. I mereixen un reconeixement especial els xiquets, les xiquetes i la nostra població adolescent, que ens han donat i estan donant-nos una lliçó de vida i de maduresa difícil d'oblidar. La societat valenciana té un gran futur, perquè tenim amb ells i amb elles un gran exemple en el present. Vull sumar-me també als agraïments que ja ha fet el president de la Generalitat, particularment als i les professionals de sanitat, farmàcia, sociosanitaris i dels serveis socials per cuidar-nos, al personal de neteja, a les forces i cossos de seguretat, als i les treballadores dels serveis essencials, a les persones i empreses que garanteixen la nostra alimentació, produint-la, distribuint-la, comerciant-la, als mitjans de comunicació per mantenir-nos informats, a totes les empreses que estan reconvertint la seva producció per ajudar en esta pandèmia i a les persones físiques que estan col·laborant sense descans en la fabricació de material. A les persones investigadores que treballen sense parar per a entendre i combatre este virus. Al personal d'emergència. A les persones professionals que ajuden en la distribució de material. Vull aprofitar esta cambra per agrair de tot cor al personal de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i al conjunt de totes les empleades i empleats públics el treball que estan duent a terme en primera línia. I també a les seues senyories, als grups parlamentaris, per la seva voluntat de col·laboració i de treball conjunt enfront de la pandèmia. I com no, vull fer una menció especial a totes les persones afectades pel virus, a les que s'han recuperat, i també aquelles que ho viuen de prop amb algun familiar o persona estimada. Vull recordar també a les persones que han mort. Res no pot pal·liar la pèrdua d'una persona estimada, però aquestes circumstàncies fan molt difícils, molt més difícils, l'acompanyament de persones malaltes o fins i tot el dol posterior a la mort. Per això vull mostrar el nostre condol més sentit per les 1.112 valencianes i valencians morts amb coronavirus, dels quals 386 són persones majors que vivien en centres residencials. Este Consell i tota la societat valenciana sentim i compartim este dol i el de les seues famílies. Senyories, les actuacions que esta Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives ha dut a terme durant este temps han estat orientades a aconseguir 5 objectius. En primer lloc, previndre i protegir les persones i col·lectius que pogueren veure's afectats per l'expansió del virus. En segon lloc, atendre les persones afectades i contindre l'avanç de l'epidèmia. En tercer lloc, mantindre la prestació dels serveis en la seva integritat, és a dir, trobar vies alternatives per continuar prestant serveis que ara no es poden fer de manera ordinària. En quart lloc, donar una resposta àgil i eficaç a les noves situacions de vulnerabilitat generades per la pandèmia. Finalment, evitar que l'emergència sanitària siga també una emergència social, tant per a les persones com per a entitats i empreses.
En aquesta línia hem adoptat, segons ha anat evolucionant la crisi, les mesures que ara detallaré per ordre cronològic. El 26 de febrer tingué lloc una primera reunió al Palau de la Generalitat on es posà en comú la informació disponible en aquest moment, així com les incipients mesures de detecció, contenció i intervenció recomanades per les autoritats sanitàries. Mesures que s'havien de garantir amb caràcter general pels departaments de riscos laborals de cada àmbit competents en matèria de prevenció i actuació davant d'aquestes situacions. Pocs dies després, el 6 de març, l'Institut Valencià d'Atenció Social Sanitària va emetre una nota informativa sobre el coronavirus i l'endemà la directora general de l'IVAS envia una carta a familiars i persones tutores amb les primeres recomanacions emanades per les autoritats sanitàries, precisament per evitar transmissions. Entre elles, ja constava la recomanació d'evitar acudir als centres en determinades circumstàncies i en la carta s'adjuntava un protocol del Ministeri de Sanitat amb instruccions per a la protecció de la salut de residents i personal treballador, així com indicacions sobre neteja, desinfecció, gestió de residus i identificació dels contactes dels casos en investigació. Igualment, la Secretaria Autonòmica de Planificació i Organització del Sistema va enviar el mateix document a les organitzacions representatives d'empreses i entitats, així com a les tres direccions territorials de la Conselleria per fer-lo arribar al conjunt de centres amb independència de la seva titularitat. En vista de l'abans de la pandèmia, el 9 de març es constitueix la Mesa Interdepartamental per a la Prevenció i Actuació davant del coronavirus, Covid-19, per analitzar la informació, coordinar i fer el seguiment de les actuacions que corresponen a la Generalitat en el marc del Sistema Nacional d'Alerta Precoç i Resposta Ràpida. Esta mesa s'ha reunit en quatre ocasions més, el 10, el 12, el 16 i el 23 de març. El 10 de març es va elaborar un protocol complementari entre esta vicepresidència i la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública per demanar a les direccions de centres residencials l'elaboració d'un pla d'actuació davant l'eventual aparició del brot de virus. Este pla havia d'incloure les necessitats d'equips de protecció davant dels brots, la provisió de sabó, paper i solucions desinfectants, un pla de continuïtat de l'activitat davant una previsible baixa de personal. A més, es van restringir les visites a les estrictament necessàries i es van limitar només a una persona. S'obliga als treballadors i treballadores a consultar els serveis sanitaris de prevenció o mútues si presenten simptomatologia respiratòria per poder valorar la continuïtat de les activitats laborals. En el protocol també es detallen els passos a seguir en aquests supòsits. Residents amb infecció respiratòria lleu sense evidència epidemiològica o amb evidència epidemiològica i residents amb infecció respiratòria greu sense evidència epidemiològica o amb evidència epidemiològica. Quan un resident es classifica com un cas probable o confirmat, ha de romandre en una habitació amb bona ventilació, amb bany propi, durant el temps establit. Les eixides a les zones comuns han d'estar absolutament restringides al mínim. El 12 de març s'envia una circular per a personal i residents de tots els centres restringint les visites, les eixides de residents i l'accés als recintes de qualsevol persona que no estiga degudament autoritzada. Esta circular s'acompanya del material de suport, recomanacions, cartells i infogrames amb la indicació expressa que han de situar-se en llocs visibles de tots els centres. A més, en vista del progrés de la pandèmia, el 12 de març s'acorda el tancament dels 34 centres especialitzats d'atenció a persones majors, clubs de jubilats, llars de pensionista o similars, siga quina siga la seva titularitat. Eixe mateix dia també s'acorda suspendre les activitats i viatges d'oci, culturals o similars, organitzats per centres socials de qualsevol nivell, associació, entitat cultural o altres. Això inclou les activitats de termalisme i vacances socials, viatges per a persones amb diversitat funcional i vacances socials, campus i altres activitats de l'Institut Valencià de la Joventut com la Senda del Poeta o les trobades de teatre jove. També es cancel·len les reserves dels albergs i cursos de formació. El 13 de març s'ordena la suspensió de l'activitat dels centres de dia per a persones majors en situació de dependència, centres ocupacionals, centres de dia per a persones amb diversitat funcional, per a persones amb malalties mentals i per a la infància i l'adolescència, amb independència de la seva titularitat i tipologia de gestió. També se suspenen els serveis d'atenció ambulatòria, centres de rehabilitació i inserció social, punts de trobada familiar i els serveis Orienta i Companyia.
A més, es van dictar circulars per circumscriure les actuacions en matèria d'adopcions i acolliment familiar. Se limita l'atenció telefònica reservant l'atenció directa per a casos urgents. Igualment, es van prohibir les eixides dels centres, residències i llars d'infància i es van restringir les visites familiars. I s'obliga a tindre preparats espais d'aïllament per si són necessaris. Finalment, es van dictar circulars en relació a les mesures judicials en règim obert, contacte telefònic amb la família, evitar contactes grupals, etc. El 14 de març s'adopten mesures especials en relació al servei d'ajuda a domicili, que, entre altres coses, suposen l'obligatorietat d'adoptar mesures de protecció i higiene determinades per les autoritats sanitàries, l'ampliació de la plantilla per a atendre el creixement de la demanda, sobretot com a conseqüència del tancament dels centres d'atenció diurna i els serveis d'atenció ambulatòria i les substitucions que es puguen presentar. Quan els familiars es neguen a que els auxiliars entren al domicili, es respecta la seva voluntat i es fa el seguiment de la persona via telefònica o per altres mitjans i s'anota la incidència. Es garanteix l'abastiment d'aquelles persones majors que tenen dificultat per a realitzar la compra d'aliments i productes d'higiene bàsica. Es van detectar 132 persones que no disposaven de xarxa de suport familiar, 64 persones majors i 68 amb diversitat funcional. Aquesta situació se solucionà a través de l'atenció en els seus domicilis, en 125 casos, o a través del seu ingrés en una residència, en 6 casos. Senyories, una de les preocupacions màximes que estem tenint i que he tingut ocasió de compartir amb alguna de les seues senyories és el de la protecció de les dones víctimes de violència de gènere, ja que difícilment es pot concebre una situació pitjor que la d'estar tancada en casa amb el teu agressor. Per això, el 16 de març, dictarem una instrucció perquè els centres Dona 24 Hores seguirem prestant el servei durant l'estat d'alarma, mitjançant l'atenció telefònica. I en els casos urgents, es realitza l'atenció de manera presencial, complint, òbviament, amb les normes de seguretat i prevenció sanitàries. En un altre àmbit i per poder usar tots els recursos possibles, el 17 de març vam dictar una resolució per la qual s'acordaven mesures extraordinàries de gestió de serveis socials. L'objectiu era posar a disposició de la Generalitat els mitjans i recursos socials o sociosanitaris d'altres administracions públiques i de les entitats privades en funció de les necessitats originades per l'expansió de Covid-19. Així queda a disponibilitat de la Generalitat tot el personal depenent d'aixòs serveis, siga quina siga la seva naturalesa o règim jurídic. I este personal pot realitzar funcions diferents a les corresponents al seu lloc de treball, categoria o especialitat, sempre que estiguen relacionades amb l'atenció social o sociosanitària, directa o indirecta, d'acord amb el seu perfil professional. Igualment, poden adoptar-se mesures de mobilitat geogràfica en el conjunt de la Comunitat Valenciana i la suspensió de la normativa relacionada amb les jornades de treball i descans, prèvia comunicació als òrgans de representació de personal, evidentment respectant els descansos establits per la Conselleria de Sanitat en el Decret 32/2020. Es tracta, senyories, de dotar de la musculatura necessària i la capacitat d'acció i reacció en matèria de protecció social que requereix una situació com la que estem vivint. Este conjunt normatiu, imprescindible en un sistema que encara avui no disposa de l'estructura que seria desitjable per garantir aquests serveis essencials, a diferència del sistema sanitari o educatiu, molt més robustos i estructurats, es va reforçar amb 4 instruccions signades el 18 de març. La primera d'elles dirigida als serveis socials municipals per garantir l'atenció a persones sense llar amb les següents mesures. Instar als serveis d'atenció primària a realitzar una avaluació dels possibles allotjaments, hostals, hotels, residències juvenils, etc., que puguen ser utilitzats durant la pandèmia, garantint la higiene, l'equipament i les condicions de temperatura adequades per a les necessitats bàsiques de persones sense llar. Utilitzar les instal·lacions sanitàries disponibles en els municipis, dutxes i sanitaris de recintes esportius, d'escoles, etc. Cada equip social municipal ha de disposar d'una persona responsable per coordinar l'operatiu. Una vegada determinat l'espai, la policia municipal ha de col·laborar en la detecció i atenció a aquestes persones.
Els serveis socials d'atenció primària garanteixen l'alimentació de les persones sense llar, facilitant els aliments. La segona instrucció va dirigida al personal dels centres diurns, en aquest moment suspès activitat, i implica mesures especials en relació a l'activitat de determinats centres d'atenció diurna, independentment de la seva titularitat i tipologia de gestió. Les mesures són: els equips professionals d'aquests centres han de garantir l'atenció domiciliària i el seguiment a les persones usuàries que ho requerisquen. Les direccions dels centres estableixen torns rotatoris del personal per fer tasques de seguiment i atenció domiciliària. Les persones professionals, mentre no tinguin una tasca assignada de manera específica, estaran disponibles en els seus domicilis. Igualment, qui realitza el seguiment telefònic a persones usuàries ho haurà de fer, si és possible, des del seu domicili. Quan els professionals detecten símptomes compatibles amb el coronavirus, han de comunicar-ho immediatament a les autoritats sanitàries. La tercera instrucció estableix les condicions d'atenció a persones en el sistema residencial de l'àmbit dels serveis socials i sociosanitaris, independentment de la seva titularitat o gestió. Així s'indiquen les normes per als centres residencials que no estan afectats per Covid-19, entre les quals l'obligatorietat de seguir les recomanacions del Ministeri de Sanitat, es prohibeixen les eixides i entrades de personal aliè al centre, també queden prohibides les eixides de persones residents, excepte aquelles que per una vulnerabilitat específica, salut mental, persones amb trastorn de l'espectre autista, etc., o per qualsevol patiment requerisquen eixir del confinament. Per garantir el correcte funcionament dels centres, es permet l'accés a personal de manteniment i reparacions imprescindibles per garantir el compliment de la normativa de salut i seguretat, revisió d'extintors, de legionela, d'ascensors, de calderes. Les persones residents, especialment aquelles amb grans dependències o persones molt majors, han d'estar la major part del temps en l'habitació, evitant els espais comuns. Estos espais, a més, han d'usar-se de forma rotatòria per a mantenir la distància de seguretat recomanada. En el moment en què l'equip professional del centre detecti símptomes compatibles amb el coronavirus, s'aïllarà aquesta persona i es comunicarà immediatament a les autoritats sanitàries. La quarta instrucció va dirigida als centres residencials de protecció de dones, siga quina siga la seva titularitat o gestió. S'indica, entre altres coses, que han d'aplicar les recomanacions de la Direcció General de Salut Pública i Addiccions i del Ministeri de Sanitat, que queda prohibida l'entrada de persones alienes excepte els nous ingressos, en aquest cas, òbviament, sí, que també queden restringides les eixides, llevat d'aquelles dones que tenen que acudir al lloc de treball, que els espais comuns han d'utilitzar-se de forma rotatòria i que en cas de detectar-se símptomes compatibles amb el coronavirus cal aïllar immediatament la persona i comunicar-lo a les autoritats sanitàries. Recordem, senyories, que el mateix dia 18 la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública dicta una resolució per la qual els centres residencials de persones majors dependents que es troben afectats per Covid-19 queden sota les ordres conjuntes de la Direcció General de Recursos Humans i de la Direcció General d'Assistència Sanitària de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública. El 20 de març el Consell va aprovar el Decret de Coordinació i Finançament de l'Atenció Primària de Serveis Socials. El decret dona estabilitat a les plantilles dels serveis socials municipals a través de l'instrument del contracte programa, que permet la col·laboració financera entre la Generalitat, les diputacions provincials i les entitats locals de la Comunitat Valenciana, i ens permet avançar en el desplegament de la Llei de Serveis Socials Inclusius. D'aquesta manera s'ordenen els sistemes de finançament del Sistema Públic Valencià de Serveis Socials amb convenis interadministratius amb una durada de 4 anys, de tal manera que es proporciona estabilitat financera a les entitats locals i seguretat laboral a les plantilles. Amb aquesta mesura es garanteix l'estabilitat de 2.500 llocs de treball dels equips d'atenció primària i de centres i recursos municipals. El 24 de març vam acordar mesures extraordinàries en relació amb les ajudes concedides a càrrec del 0,7 de l'IRPF de 2019. En concret, es va autoritzar el canvi en la finalitat de la subvenció concedida a Creu Roja per tal que poguera adaptar els seus programes d'acció a la lluita contra els efectes socials, sanitaris i econòmics produïts per Covid-19. Això mateix es va fer el 31 de març amb la subvenció concedida a l'entitat Sant Joan de Déu. I en aquest moment estan en tramitació les subvencions concedides al Centre de Desenvolupament Rural La Safor i a Raquerando. Deia abans, senyories, que el sistema de protecció social atén una gran diversitat de situacions i totes elles es poden veure afectades per l'ona expansiva d'esta crisi. Per això és la nostra obligació com a governants garantir que esta ona no impacte negativament sobre col·lectius que tenen uns drets que cal preservar,
i que solen ser els col·lectius més castigats. En aquest sentit, el 25 de març es va acordar la pròrroga de la vigència dels títols i carnets de famílies nombroses i monoparentals per un any. D'aquesta manera, aquestes famílies no perden l'accés als beneficis a què tenen dret, com per exemple les deduccions en matrícules universitàries i de formació professional, punts per a l'elecció de centre educatiu, beques de menjador, descomptes en transport, l'accés al bo social contra la pobresa energètica, etc. Són de 9.323 famílies que no hauran d'estar pendents de les contingències administratives derivades de la declaració de l'estat d'alarma. Com tampoc ho hauran d'estar les persones amb diversitat funcional, ja que també hem prorrogat la vigència de les resolucions i els certificats de reconeixement del grau de discapacitat que havien de ser revisades abans del 31 de desembre de 2020. Estem parlant de 4.834 persones en tota la comunitat valenciana que no han de preocupar-se d'unes coses que coincidiran amb mi, són absolutament menors en aquest moment. En aquesta mateixa línia, per evitar angoixes i generar confiança i seguretat, el 27 de març del Consell ratificava la resolució per la qual es garanteix l'abonament del servei a les entitats d'acció concertada de serveis socials de la mateixa manera que si s'estigueren prestant ordinàriament, és a dir, a tota la xarxa d'entitats sense ànim de lucre. Això amb independència del cessament d'activitats dels centres d'atenció diurna i ambulatòria. Amb aquesta mesura garantim el servei a les persones usuàries perquè amb aquests recursos se'ls presta l'atenció domiciliària que necessiten i podem fer el seguiment de les seues situacions particulars. Altres comunitats autònomes, senyories, s'han interessat per aquesta mesura per adaptar-la als seus territoris. Les valencianes i valencians beneficiats per aquests serveis són persones amb diversitat funcional, persones majors, xiquets i xiquetes tutelades, col·lectiu LGTBI o les xiquetes i xiquets, gitanes i gitanos que participen en el programa Companya. El mateix dia vam dictar una altra resolució per a organitzar els serveis socials d'atenció primària que en aquestes circumstàncies excepcionals requereixen mesures excepcionals de gestió i de coordinació. Cal tindre en compte que la suspensió de les activitats dels centres d'atenció diurna i dels serveis ambulatoris, efectiva des del dia 16 de març, juntament amb el confinament de la població, han suposat un risc afegit de vulnerabilitat prèvia de moltes persones que estaven sent ateses en els serveis diurns. I encara més, si tenim en compte que la incidència de la malaltia en les persones majors també ens obliga a prendre mesures per a evitar que puguen abandonar el confinament per a fer tasques mèdiques o farmacèutiques o de satisfacció de les necessitats bàsiques. Les mesures contemplades són fonamentalment les següents. Es mantenen els serveis i prestacions essencials. És a dir, no es poden suspendre ni tancar el servei ni les funcions excepte si és decretat per la Generalitat o el Govern d'Espanya. La tramitació d'expedients es realitzarà sempre que siga possible des del domicili. La coordinació de totes les accions de l'equip d'atenció primària són assumides per la persona que ostenta la direcció o per qui està nomenat. L'equip ha de detectar, diagnosticar i atendre les persones que patisquen desprotecció social provocada per aquesta pandèmia, especialment persones majors amb diversitat funcional o amb problemes de salut mental que encara que tinguin xarxa familiar o persones cuidadores, aquestes s'hagin contagiat. Xiquets, xiquetes i adolescents que es puguen trobar en situació de desemparament o risc de contagi per les persones progenitores, tutores, acollidores o cuidadores. O també els que tingueren una beca parcial de menjador que s'hagin vist afectats pels tancaments dels menjadors. Persones contagiades que per les característiques de l'habitatge no puguen complir les normes d'aïllament, persones sense llar, persones que han perdut la font d'ingressos i no estan cobertes per les mesures de l'Estat o qualsevol altra situació assimilable. Quan no es puga donar resposta des de l'atenció primària, es derivarà a l'atenció secundària i s'estableixen les prioritats d'actuació en l'atenció primària bàsica. En concret, es reforcen els serveis d'atenció a domicili i atenció a barris inclusius, es prioritzen els expedients de dependència i renda valenciana d'inclusió que ho requerisquen per especial vulnerabilitat i, finalment, es preveuen mesures de coordinació dels serveis d'atenció primària específica, Pangea, equips específics d'intervenció amb infància i adolescència, unitats d'igualtat i xarxa jove. I seran precisament els equips específics d'intervenció amb infància i adolescència els que s'encarregaran de fer la intervenció amb aquelles persones que no han pogut celebrar el dol dels seus familiars que han perdut per aquesta pandèmia. Un altre àmbit a què s'ha dedicat atenció específica és el de les persones joves.
Per això, el 31 de març, l'Institut Valencià de la Joventut va posar en marxa la plataforma d'oci educatiu i hashtag i vaig des de casa, que amb propostes participatives i de voluntariat a través de les xarxes socials convida la gent jove a continuar connectada amb activitats d'oci educatiu. Es poden trobar propostes de formació educativa, artística i lúdica que faciliten la interacció d'una manera positiva a través de les xarxes socials i que fomenten el pensament proactiu. També s'han llançat concursos de memes, hashtag ara memes, de fotografia, hashtag ara fotografia, de monòlegs, hashtag ara comèdia, de relat breu, hashtag ara mirades i de youtubers, hashtag ara youtubers. I s'ha programat la realització de vídeos de personatges estereotipats que formen part de la quarantena o la realització de la primera websèrie valenciana de vídeo vertical multilingüe adaptada a Instagram i a TikTok. Diàriament, a través de la xarxa GBA i Vaig, es pot participar en reptes educatius a través d'estratègies artístiques com la fotografia, audiovisuals i microrelats o la promoció de referents juvenils amb programació d'emissions en directe de testimonis i actuacions. En fi, senyories, un instrument que es va elaborant permanentment amb les propostes dels professionals de la joventut de tot el territori i que ajuda a la gent jove a portar millor el confinament de pas que poden participar d'oci educatiu edificant per al seu desenvolupament. L'1 d'abril, la Direcció General d'Infància i Adolescència va establir un protocol per a l'atenció immediata de xiquets, xiquetes i adolescents amb necessitats de protecció derivada de la pandèmia. Estableix models d'unificats de recollida d'informació per adoptar ràpidament mesures de protecció i establir pautes d'atenció psicològica. Cal dir a més, senyories, que des de la Conselleria es fa un seguiment diari de tots els centres amb una atenció personal i constant per previndre i protegir aquestes persones especialment vulnerables. Però si n'hi ha una norma que tindrà un impacte directe sobre les persones que més ho necessiten, és el decret aprovat el passat dia 3, que estableix les bases reguladores de la concessió directa de subvencions a entitats locals, titulars de serveis socials d'atenció primària, per fer front a l'impacte de la Covid-19. L'objectiu d'aquestes subvencions directes és reforçar les polítiques socials i d'atenció a famílies, especialment aquelles en situació de major vulnerabilitat. Persones majors en situació de dependència, persones sense llar, famílies monoparentals o xiquets i xiquetes afectats pel tancament de centres educatius. La dotació global és de 11,5 milions d'euros que s'articulen en dos conceptes. Per un costat, prestacions bàsiques de serveis socials per a reforçar els serveis de proximitat domiciliari, traslladar a l'àmbit domiciliari els serveis de rehabilitació, reforçar els dispositius d'atenció a persones sense llar i ampliar les plantilles dels centres de serveis socials municipals o les prestacions econòmiques individualitzades, entre altres. Per altra banda, actuacions per a garantir el dret bàsic d'alimentació de xiquets i xiquetes en situació de vulnerabilitat, les PEIs d'infància. Les ajudes consisteixen en transferències econòmiques directes en efectiu o targeta de pagament per a garantir l'alimentació de xiquets i xiquetes i es tracta d'una prestació econòmica de 4 euros al dia, 120 al mes, a les persones menors d'edat amb vulnerabilitat, dels quals es descompta, si és el cas, la targeta de pagament de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Eixe mateix dia, a més, el Consell va prendre raó de la declaració d'emergència de la contractació per 2 milions d'euros de les actuacions necessàries per a la contenció de Covid-19 en persones, residències i centres, competència d'esta conselleria. També s'inclou la contractació dels treballs de difusió de les actuacions de la conselleria per posar en coneixement de la població i especialment dels col·lectius vulnerables les mesures que s'han acordat. Esta pandèmia, senyories, no distingeix entre festius ni caps de setmana. Per això, el 7 d'abril es va ampliar als caps de setmana i festius el servei menjar a casa, que actualment atén 3.125 persones majors. D'esta manera, el servei que fins ara cobria el menjar de dilluns a divendres s'ofereix els 7 dies de la setmana de manera ininterrompuda, amb l'objectiu de que les persones majors que no poden eixir al carrer degut a les mesures de confinament i que no compten amb mitjans de suport tinguin cobertes les necessitats alimentàries de manera nutritiva i saludable. La conselleria es fa càrrec del 100% dels menús del cap de setmana amb una partida de 160.572 euros. A més, des del primer moment es va tindre especial cura en el fet que els tràmits administratius d'atenció a les situacions de dependència i de la Renda Valenciana d'Inclusió no es veieren afectats per les mesures de l'estat d'alarma.
En aquest sentit, a més de declarar com a essencials tots els serveis de la Conselleria i facilitar les fórmules de teletreball, el 8 d'abril vam ampliar una sèrie de mesures per agilitzar la tramitació dels expedients en casos de vulnerabilitat especial. En concret, aquestes prestacions es gestionen sense necessitat de remetre prèviament tota la documentació. La que falta es remetrà una vegada acabi l'estat d'alarma. En un altre àmbit, el 13 d'abril es va resoldre habilitar temporalment com a centres d'acollida temporal d'emergència de caràcter social i sociosanitari determinats immobles en funció de la evolució de la pandèmia. En aquest moment hi ha 7 centres previstos per a aquesta finalitat i estem a punt d'ampliar a un 8. I també per reforçar el personal, el 16 d'abril vam acordar amb la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport la posada a disposició de la vicepresidència del personal d'eixa conselleria amb determinats perfils professionals. Al personal que siga escrit temporalment a la nostra conselleria li seran d'aplicació les instruccions sobre mesures extraordinàries dictades per la vicepresidència en el marc de la pandèmia. Aquesta inscripció té caràcter transitori mentre dure l'estat d'alarma i les seues possibles pròrrogues i es podran anar modificant en funció dels diferents escenaris que ens vagin marcant les autoritats competents. També és important continuar amb el pagament a les empreses que presten serveis en l'àmbit dels serveis socials. Per això, el passat divendres, el Consell va ratificar una resolució que ordena continuar el pagament a les empreses amb què tenim places contractades en centres diürns i serveis ambulatoris. Se'ls paga de la mateixa manera que si estigueren prestant el servei en els llocs habituals, a pesar d'haver suspès la seva activitat en aquests llocs com a conseqüència de la pandèmia. D'aquesta forma es compensa el fet que els equips professionals dels centres on s'ha suspès l'activitat ara estan atenent en els domicilis i fent el seguiment de les persones usuàries, així com eventualment reforçant la xarxa residencial. Per altra banda, aconseguim així que les empreses puguen fer front a l'impacte econòmic ocasionat per la pandèmia. Però han de mantenir els requisits i la ràtio de personal en relació amb les prestacions i el número de persones ateses amb la finalitat d'evitar ERTOs o acomiadaments de treballadors i treballadores. Perquè també en aquest sector hem d'evitar que les conseqüències de la crisi repercutisquen sobre la part més feble. També s'acorda abonar les prestacions vinculades al servei que es presta a les persones en situació de dependència, usuaris d'aquests centres, mentre dure la seva suspensió perquè puguen pagar a les empreses. Com veuen, senyories, hem estat treballant dia a dia sense descans davant d'una realitat que va evolucionant a un ritme desconegut i que exigeix actuar en diversos àmbits al mateix temps. Elaborar i aplicar decrets, ordres, resolucions i instruccions, reorganitzar els recursos humans disponibles, dictar normes adaptades a cada servei, tramitar les disponibilitats pressupostàries necessàries, disposar urgentíssimament dels subministraments imprevisibles, coordinar-se amb altres administracions, atendre les mil i una consulta dels serveis socials, dels ajuntaments, empreses, persones angoixades. Com saben, senyories, perquè també han fet peticions de compareixença en aquest sentit, les residències de persones majors han patit de manera especial les conseqüències d'aquesta malaltia. Tindrem temps, quan superem la pandèmia i l'emergència, d'analitzar els fets, les singularitats, i aprendre per a millorar, perquè si alguna cosa positiva ens ha de deixar aquesta pandèmia és l'aprenentatge per al futur. Hem de tindre un moment en posar-los al corrent de les actuacions dutes a terme. Les línies de treball van ser particularment tres: repartiment de materials de protecció, recopilació i flux d'informació amb sanitat, atenció a les persones residents i les famílies. Aquesta vicepresidència ja havia adoptat mesures destinades a la prevenció i la protecció del contagi tant de les persones, entre les persones residents com les treballadores que els he anat contant anteriorment de manera cronològica. El 19 i 20 de març la vicepresidència comença a distribuir material a entitats, ajuntaments, xarxa de centres, serveis i recursos, en aquest moment només el gel hidroalcohòlic. Després de 4 dies que se'ns van entoixar com si foren segles, entre el 25 i el 28 de març, es reparteixen aproximadament 356.000 mascaretes, 14.000 litres de gel hidroalcohòlic i 67.000 guants. De manera paral·lela, a partir del 13 de març, en col·laboració amb la Conselleria d'Economia, Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball,
l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial i els instituts tecnològics es treballa de manera molt intensa per a que empreses valencianes elaboren materials de protecció. Així, el 20 de març, la Conselleria encomana un contracte d'emergència per a la confecció de material propi elaborat per empreses valencianes que té com a conseqüència que l'1 d'abril comencem a repartir equips de protecció d'empreses de Castelló, València i Alacant. Així es comença a assegurar la distribució de material adquirit per la Conselleria de manera diària i regular. Vull aprofitar per agrair públicament a tot l'equip de la Conselleria d'Economia Sostenible, a l'IBACE, a la xarxa d'instituts tecnològics i a l'Institut Tecnològic del Tèxtil, AITEX, així com a les empreses que han fet un enorme esforç per adaptar la seva producció a les necessitats que requeria la societat valenciana en uns moments tan durs. El president els ha anomenat totes, les que estan fabricant, en aquest cas estem parlant de Cotó Blau, Marie Claire, Ramon Espí, Funcotex, NB Evolutiva, Creaciones Euromoda, mascaretes, les viseres, Grupo Servipa Ferralcoi, els guants Torreval Levante i Kanban. I també agrair a l'Institut de Biomecànica de València de la Universitat Politècnica de València, que està fabricant viseres. Agraïsc el seu rigor, disponibilitat, celeritat i professionalitat mostrada des del primer moment, posant a disposició de la Generalitat tot el múscul i tot el cor per a fabricar, certificar i disposar del material necessari elaborat per empreses valencianes. D'esta manera, des de l'1 d'abril, esta conselleria ha distribuït 407.646 EPIs, 260.735 mascaretes i 22.015 ampolles d'hidrogel, 95.300 guants, 29.306 protectors facials. Més 120 termòmetres, 20 equips de protecció i 50 tapabotes. Esta distribució ha arribat a tota classe de centres, inclosos, per exemple, llocs de residència habitual d'ordres religioses i infermeries religioses que, acollint-se a la normativa derivada del decret d'alarma, es van dirigir a nosaltres entenent que adquirien la consideració de residències i, per tant, havien de ser ateses per esta conselleria. Per províncies i en números totals, a la província de Castelló s'han distribuït 47.550 unitats, a la de València 199.750 i a la d'Alacant 160.156. I la distribució continua. En aquest moment, per exemple, està en camí la distribució de material a empreses del sector residencial que gestionen diversos centres de la província d'Alacant. En concret, 15.000 mascaretes, 3.160 protectors facials i 850 ampolles d'hidrogel. I entre avui i demà es continuarà repartint a aquestes empreses en les províncies de Castelló i València. Però tot aquest material, òbviament, es complementa amb el de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública, que s'encarrega primordialment dels centres afectats per Covid i del qual informarà detalladament, òbviament, la consellera de Sanitat Universal, però que se proveeix puntualment des dels departaments de salut. Per tant, també vull agrair el treball, la coordinació, la dedicació, el compromís i el treball conjunt que estem fent i que seguirem fent, consellera Barceló. Se te nota en la careta l'impacte d'aquests dies. Moltes gràcies, Anna. Complementàriament, hem elaborat un protocol d'actuació que permet la baixa voluntària en els centres de persones majors, en situació de dependència i persones amb diversitat funcional, sempre que es garantisca el seu benestar. Este protocol, consensuat amb Sanitat, facilita el treball dels centres i tranquil·litza les famílies, garantint la seguretat, la salut pública, el benestar de la persona, així com la no vulneració dels seus drets. La petició la pot realitzar la persona resident si té plena capacitat d'obrar i suficient judici per autodeterminar-se, familiars o tutors legals, i el trasllat pot ser al seu propi habitatge, al del familiar que ho sol·licita o a la residència d'un altre membre de la família que vagi a ser la persona cuidadora, sempre amb el compromís de cuidar-lo. Si la persona resident té reconegut un grau de dependència o dret a la prestació professional residencial, pot triar la suspensió temporal del servei o causar baixa definitiva. Si opta per la suspensió temporal, manté el dret a ocupar i retornar a aquesta mateixa plaça residencial. En cas de baixa de la prestació del servei residencial, s'entén que existeix una renúncia a la prestació determinada en el PIA o resolució reconeguda en el seu moment, però en cap cas afectaria al grau dictaminat de dependència. En cas de ser una prestació vinculada al servei o una prestació de garantia, se li continua abonant sempre que satisfaga efectivament el pagament al centre.
En aquest cas, i una vegada finalitzat l'estat d'alarma, podrà tornar a sol·licitar el recurs per a l'atenció a persones en situació de dependència que considere, sense que el grau de dependència, com deia, reconegut prèviament, estigui afectat per la decisió. Com és lògic, senyories, aquest protocol s'està aplicant en residències o habitatges tutelats que no tinguin persones que han donat positiu amb Covid-19 o tinguin símptomes compatibles amb el coronavirus. En el cas de centres que tenen persones contagiades o amb símptomes s'aplica el mateix protocol, però s'ha d'obtindre l'autorització de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública. Senyories, aquesta crisi ens està deixant morts i patiment. També ens està deixant algunes coses clares. Que una societat generosa i solidària, com la nostra, és una societat forta. Que no existeix un futur de progrés si no cuidem allò que és de totes i de tots, allò col·lectiu. I que qui exercim la política, en conseqüència, hem de fer polítiques per a tots i totes, polítiques inclusives, que cuiden a la gent i que preserven allò col·lectiu. Este Consell ho té clar. Hem prioritzat les polítiques socials i ara, amb més raó que mai, anem a continuar enfortint-les, des d'ara mateix com a mostra dos exemples. Ampliant el crèdit per a la renda valenciana d'inclusió amb 18,7 milions més i treballant per a pròximes modificacions pressupostàries en aquesta mateixa línia, perquè ara més que mai la renda es converteix en l'instrument més important de lluita contra l'empobriment i l'exclusió. Incrementant els crèdits destinats a infraestructures socials, centres d'acollida, d'emergència temporal, equipaments en centres i vivendes tutelades en 2 milions d'euros. La nostra determinació és posar tot de la nostra part per eixir d'esta crisi amb més unitat i més fortalesa, sense deixar a ningú enrere. Totes i tots hem d'espantar en la mateixa direcció. M'he centrat, senyories, en les mesures de gestió quotidiana per fer front a aquesta emergència inèdita per a totes i tots nosaltres. Però, com poden imaginar, són moltes més les accions que s'han dut a terme, algunes directament des de la vicepresidència i altres de manera coordinada. Així, sense ser exhaustiva, hem participat en el Consell Territorial de Serveis Socials el 20 de març i el 3 d'abril. Hem mantingut reunions virtuals o telefòniques amb la ministra d'Igualtat, el ministre de Seguretat Social, Inclusió i Migracions, la secretària general de Polítiques d'Inclusió o el secretari d'Estat de Drets Socials. També amb la Plataforma per la Salut Mental, el president d'ERTE, l'arquebisbe de València, la coordinadora del Centre Dona 24 Hores de València, alcaldes, amb els síndics i síndiques dels grups parlamentaris, la portaveu d'Igualtat del grup Ciudadanos, la Plataforma del tercer sector, entitats de salut mental, representants de col·lectius gitanos, etc. I com no, amb la consellera i l'equip directiu de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública, amb qui hem mantingut contacte diari, permanent, a través de reunions presencials, quan encara era possible, videoconferències, converses telefòniques, correus electrònics, pràcticament al minut. Una col·laboració i un treball conjunt destinat a un triple objectiu: previndre, protegir i atendre correctament i en les millors condicions tant al personal com particularment a les persones que viuen en les residències de persones majors. A més, la vicepresidència ha mantingut contactes permanents amb entitats del sector com Creu Roja, Intermon Oxfam, Save the Children, UNICEF, FESORT, ASOCIDE, col·legis professionals, ajuntaments, agents econòmics i socials, Cambra del Comerç, etc. I moltes més que mantindré els pròxims dies amb la Plataforma per la Dependència, entitats d'infància, coordinadores de centres de dones. Igualment, estem col·laborant amb la delegació del Govern en allò que fa referència a la transmissió d'informació i petició d'intervenció de la Unitat Militar d'Emergències. També amb la Federació Valenciana de Municipis i Províncies per difondre informació als ajuntaments a través de la seva xarxa. I també, òbviament, col·laborem amb l'Administració de Justícia de manera diligent, facilitant diàriament els informes requerits per la Fiscalia Provincial de València des del 26 de març, conforme a la seva petició i facilitant la informació requerida per la Fiscal Superior de la Comunitat Valenciana el passat 14 d'abril. I també, des del 27 de març, remetem informes diaris sobre persones menors d'edat que estan en el sistema de protecció a petició de la Fiscal Coordinadora de Menors. Com veuen, senyories, hem estat treballant cada dia per actuar, proporcionar i satisfer les necessitats de les nostres persones usuàries, garantir les prestacions de les més desafavorides i establir un marc legal per a desenvolupar totes les accions necessàries. Malauradament, hem patit pèrdues irreparables, i aquest virus és particularment agressiu amb les persones majors. Però hi ha un altre virus,
el de la fragilitat que afecta la gent més vulnerable perquè pateix les conseqüències d'una situació inèdita. És per aquest motiu que créixer en protecció social, com s'ha fet en la legislatura passada, és imprescindible. Ampliar pressupostàriament en serveis socials és necessari i desenvolupar la quarta pota del benestar és un imperatiu polític i ètic. Per això és tan important la llei de serveis socials inclusius que, junt amb la renda valenciana d'inclusió, doten la ciutadania d'un matalàs per afrontar en millors condicions el dia a dia. Les crisis també són una oportunitat perquè afloren les nostres debilitats, les nostres amenaces i ressalten les nostres fortaleses. Si una lliçó hem de traure d'esta crisi, senyories, i de la gestió perversa que es va fer de l'anterior crisi econòmica de 2008, és que l'estat de benestar, els quatre pilars que el sustenten, l'educació, la sanitat, el sistema públic de pensions i els serveis socials, són fonamentals. Són serveis essencials sense els quals la vida no pot seguir. També s'ha visibilitzat que els serveis essencials, que ho són ara, perquè la llei així ho declara, són curiosament serveis que no solen estar valorats com corresponen en l'escala social. Són els serveis vinculats a criar, cuidar i curar. Tres activitats que conformen l'economia de la vida i que, per cert, solen estar protagonitzades per dones en una gran majoria. Esta crisi passarà, senyories. La investigació i la ciència trobaran la solució, la prevenció i la curació de la malaltia. I tornarem a trobar-nos i donarem, així, explicacions perquè vostès puguen exercir la seva tasca del control de govern, que és absolutament imprescindible en democràcia. Però quan passe, nosaltres ja no serem els mateixos. Ja no serem les mateixes. I haurem de demostrar-ho amb mesures profundes de reconstrucció d'una potent xarxa de protecció social amb nous paradigmes, enfortint la xarxa pública que impedisca que ningú es caiga, reorientant inversions i repensant molts dogmes i certeses que pensàvem immutables. A esta tasca els encoratge, senyories, perquè un microorganisme al límit de la vida ens ha posat la vida al límit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, vicepresidenta.